Bé, molt bona tarda, benvinguts. Avui es presenta la Laia Foix, que ens parlarà sobre l'Emili Godes. La Laia és graduada en Informació i Documentació per la Universitat de Barcelona i té postgraus també en Gestió i Preservació i Difusió d'Arxius Fotogràfics, que això va canviar de facultat d'universitat i va anar a la UAB, a la SAGET. Haig de dir que des del segle passat, des del 1997, coordina el Departament de Documentació i Investigació de l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya, un dels llocs de referència pel que fa a l'estudi de la fotografia i no només això, sinó també pel que fa a l'arxiu que té, el material que conserva i com col·laboren i difonen el món fotogràfic. Us convido, bueno, si faig bé, però us convido a visitar-lo si us ve de gust, bueno, si us, us deixa, clar. Bé, a part de la seva feina, òbviament està interessada en tot això fora de l'àmbit professional i participa en grups de treballs de recerca de patrimoni fotogràfic, si no m'equivoco, el que hi ha al Museu Marítim, no? I és allà, i ets, no? I també ha estat professora en diversos seminaris i sobre gestió d'arxius fotogràfics. Bé, per últim dir que és membre i fundadora de Fotoconnexió, i us deixo a les seves mans i espero que us agradi el que té per explicar-nos. Recordeu que al final hi ha un torn obert de paraules, podeu xerrar, preguntar i contribuir amb allò que creieu que s'escau. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ramon. Moltes gràcies per aquest cicle de col·loquis que estem assistint des de fa més d'un any i per incloure també a l'Emili Godes. Un agraïment molt especial avui per la filla de l'Emili Godes, la Maria Rosa, que ens acompanya, no només perquè estigui aquí avui, sinó perquè ja ha estat des de fa anys al costat d'aquest projecte d'investigació, per la seva generositat amb tota la informació que m'ha donat sempre i que a més ha sigut imprescindible per poder arribar on som avui, perquè Emili Godes no tenia un arxiu amb el sentit que l'entenem avui dia, no hi havia llibres de registre, no hi havia documentació, i per tant, per començar a poder estirar fils, doncs la seva col·laboració ha estat imprescindible, així com la dels nets d'Emili Godes, que també ens acompanyen avui. També a tots els fotoconnectats que avui esteu aquí i els que no estan aquí, que també han fet aportacions molt valuoses, perquè quan han trobat positius amb algun arxiu, quan han trobat alguna citació amb algun article, doncs sempre han pensat en mi, en aquest cas, i m'han dit, Laia, aquí hi ha fotografies, aquí hi ha mencions, i amb tot això hem pogut anar teixint una xarxa, doncs que avui anirem veient, sobretot específicament pel que fa a la fotografia científica. De fet, en aquest cicle hem estat veient com molts científics han fet aportacions interessants i cabdals en la fotografia, en la tècnica i en la història de la fotografia, o han practicat la fotografia dins la seva activitat científica. Avui és diferent. Avui parlem d'un fotògraf que no és científic, que a més va practicar la fotografia en moltíssimes disciplines diferents, però també en diferents àmbits de la ciència. I a més ho veurem amb dos eixos transversals que aniran per allí sota tota l'estona, que són, per un costat, entendre per què la ciència necessita de la fotografia, per què es fan servir aquestes fotografies i qui les utilitza, i també veure la invisibilitat del fotògraf. Una invisibilitat, doncs, perquè no és el protagonista del treball de recerca que es fa, i això ja li dona un paper secundari, però a més com a tècnic auxiliar, doncs moltes vegades queda invisibilitzat en l'anonimat. Això també dificulta després tota la recerca i la recuperació de la seva obra. Emili Godes neix a Barcelona l'any 1895 i és el gran de 7 germans. Viu quasi bé tota la seva vida al barri del Putxet, i el fet d'aquest primer lloc dintre la fratria és important perquè quan ell compta amb 30 anys, està casat, té dos fills ja, viu amb els seus pares i amb els seus germans petits i queda orfe de pare. Per tant, queda com a cap de família amb les responsabilitats que això suposa. Jo crec que ell ja tenia un tarannà força actiu i era un bon treballador, però sens dubte que aquestes circumstàncies també van fer que la seva activitat fos exhaustiva. Va treballar moltíssim tota la seva vida. De fet, quan queda
orfe de pare, ell du mitja vida ja treballant en fotografia. Té 30 anys llavors, Emili Godet s'inicia en la pràctica fotogràfica als 15 anys, comença a treballar també a la Casa Riba, una casa de les principals que hi havia a Barcelona de material fotogràfic, sota el mestratge de Jaume Rivera. És la casa que editava la revista Ràdium. Hi ha tot un accés a informació tant dels productes que es venen, dels accessoris de la tecnologia fotogràfica, com també d'informacions que venen de l'estranger. I de seguida passarà a treballar a la Casa Cuyàs, una altra de les principals cases de fotografia, com a cap de laboratori. Allí treballarà fins l'any 1928, però ja abans de deixar la Casa Cuyàs, ell sovinteja aquest treball amb encàrrecs com a fotògraf freelance. El primer encàrrec que li coneixem és de l'any 1919, en què des de l'Exposició Universal de Barcelona, amb totes les obres que s'estan fent ja a la muntanya de Montjuïc, doncs hi ha una sèrie de fotògrafs que se'ls encarrega fer el seguiment d'aquesta transformació. Emili Godet està allí i bueno, veiem en aquesta fotografia també doncs, que ell participa en alguns dels concursos que es fan per l'enaltiment de tot el que suposa aquest acte a la ciutat i en aquest cas doncs, també va obtenir un premi. Hi ha un altre treball que també li va donar molt reconeixement i és una sèrie de fotografies que va fer a Còrdoba. Ell tenia un germà vivint a Còrdoba i aprofitant l'avinentesa d'anar cap allí, fa tot un reportatge fotogràfic magnífic de la ciutat. Aquest reportatge doncs, interessa l'Ajuntament, és reconegut per l'entitat, les associacions fotogràfiques d'allí, és premiat i també un parell d'anys després, l'any 1929, doncs, gaudirà d'un tiratge de postals de promoció turística de Còrdoba que edita doncs, l'entitat d'allí i que en veiem una mostra aquí, n'hi ha està tota la col·lecció a la fototeca de l'Ajuntament de Còrdoba. L'any 28, poc després de que ell s'independitzi, deixi Casa Cuyàs, doncs veiem com se li fa un article molt elogiador del seu mèrit com a fotògraf en el Progreso Fotográfico. L'equipament que va tenir, hem tingut la sort de que les primeres càmeres amb què hi va treballar estan encara en mans de la família. Hi havia dues càmeres força antigues, de càmeres de camp. Aquesta seria la més antiga que va tenir. En va tenir una de semblant que segurament la va treballar només en estudi perquè està en molt millor estat de conservació. Són càmeres per treballar amb negatius 10x15, 9x12, amb alguns també adaptats per treballar amb plaques 6x9. I després ja va tenir les càmeres en què va treballar en pel·lícula plàstica. Una Rolleiflex, una Leica, aquí el veiem amb la càmera Leica, treballant de foto fixa amb la pel·lícula La sirena negra, l'any 1947, i també una Rolleiflex. Emili Godet, a part de fotografia, també va fer filmografia, tant en l'àmbit artístic com en l'àmbit científic, i va fer servir una càmera Pailar, segons també ens n'informa la família. Va treballar sempre sol, no va tenir ajudants, tenia el laboratori fotogràfic a casa seva i ell va processar sempre tots els negatius que va disparar i totes les còpies que va entregar als clients en blanc i negre. Sí que és veritat que els darrers anys, quan va treballar amb fotografia en color, doncs és un procés molt més laboriós i això ho va treballar en laboratori comercial. Però tota la seva vida, doncs ell mateix va fer tot aquest processat tècnic de la fotografia i, de fet, era un dels valors que tenia la seva habilitat tècnica i la qualitat de les seves imatges, tant en el revelat dels negatius com després amb les còpies finals que entregava. Tot i treballar com a fotògraf per encàrrec, ell va mantenir sempre una activitat com a artista, com a creador. L'any 1923 el trobem ja com a soci fundador de l'Agrupació Fotogràfica de Catalunya, i també veiem aquí com a vocal de l'Associació Fotogràfica de Catalunya i va participar en concursos artístics al llarg de la seva vida, fins als anys 50 o així, doncs tenim notícia, sobretot perquè en nombrosos concursos doncs, va guanyar premis i això sí que queda
és la documentació que més fàcilment queda. A vegades és difícil poder saber la participació si no es guarda tota la documentació administrativa dels concursos, però en aquest cas doncs, hem pogut anar seguint els diferents guardons obtinguts. Alguns, com veiem aquí, amb tècniques més artístiques de positivat. També va participar com a membre en diferents jurats i, evidentment, doncs, de tota aquesta activitat també amb exposicions col·lectives de les diferents obres que se seleccionaven amb els concursos a Catalunya, arreu del territori espanyol i a vegades doncs, també a l'estranger. A part de la fotografia, va treballar com a foto fixa durant molts anys. Ell va simultaneixant totes les diferents disciplines artístiques. Foto fixa, les primeres pel·lícules que li coneixem són l'any 34, em penso que és del 34 al 36, fa dos o tres pel·lícules, passa la Guerra Civil i després té una gran activitat. La família ens va fer arribar una llista inicial de 20 títols, però amb en Miquel Àngel Pintanel de la Filmoteca de Catalunya ha estat fent un treball d'investigació fantàstic també sobre Emili Godes i actualment duem més de 50 títols, uns 55. És una llista i aquest noi també fa una recerca exhaustiva i fa dos o tres setmanes encara van aparèixer dos o tres pel·lícules més que no sabíem que Emili Godes havia treballat com a foto fixa. És una producció ingent. Només dir-vos que, per exemple, la dècada dels anys 50, que és quan ell més treballa com a foto fixa, participa en 30 pel·lícules. Bueno, participa assumint tota la responsabilitat de la feina d'un foto fixa, que és molt àmplia. Fins i tot ha permès doncs, veure que no és una figura secundària dins del rodatge, sinó que hi té una autoritat i una participació activa a l'hora de distribuir equips de llum, actors i tot per obtenir imatges de promoció i per edició. A més, ell va una altra faceta en la que és reconegut i va treballar exhaustivament, va ser en la reproducció d'obres d'art de diferents artistes. Va treballar per artistes de primera línia, pintors, escultors, orfebres, joiers, ceramistes. Treballava per reproduir obra per als seus arxius personals, per l'ús que en feien els propis artistes. Va treballar també per galeries, Galeria Cira, altres galeries que també requerien reproduccions de les obres exposades i també va mantenir molta relació professional i d'amistat doncs, amb promotors com Sebastià Gasch o com Joan Merli. És important ressenyar el fet de la relació professional que ell establia amb aquests podríem anomenar en un primer terme clients, però la veritat és que la major part d'aquesta gent esdevenien amics i esdevenien amics de per vida. Manté unes relacions molt llargues, no només amb els artistes, també ho veurem en l'àmbit de la ciència. Era una persona afable, era una persona amable i bé, de ben segur que es feia estimar i apreciar perquè, a més, pel que hem pogut anar veient, hi ha tot un circuit del boca a boca, que diríem col·loquialment. Com arriba Emili Godes a tots aquests àmbits i a totes aquestes persones? Doncs pel boca a boca. Vas veient, vas investigant i vas veient com aquest coneix aquest, coneix l'altre i vas saltant d'un lloc a un altre. Aquest treball tan estret, tan de prop amb els artistes, de ben segur que també li va donar una perspectiva de tota l'evolució artística, visual i estètica que esdevé al llarg de la seva vida. Penseu que hem dit que neix l'any 1895, mor a l'any 1970, fa una activitat professional i artística al llarg de bona part del segle XX. Passa totes les avantguardes artístiques del primer terç de segle, totes les diferents evolucions de la tecnologia fotogràfica. És un home que practica, té una evolució molt rica i molt marcada amb tota la seva manera de treballar, de veure i de practicar la fotografia. És coetani de grans fotògrafs de Catalunya i els va conèixer i els va tractar. Tot això fa que, a més, amb un interès i una activitat artística, doncs, pugui donar unes imatges molt completes, tècnica i estèticament.
I una mica, perquè avui no estem per parlar aquí de la seva visió artística ni de tot el treball que va fer en publicitat, ni en reportatge industrial ni comercial, però sí que no podríem obviar parlar del treball que com a artista més l'ha donat a conèixer i també segurament el que ell més es va estimar i més va apreciar, que és el que ell anomenava les microfotografies. Tot i que nosaltres doncs, parlaríem de macrofotografies o de fotografies d'aproximació. Si diem que l'art és la suma de la tècnica i de l'estètica, doncs segur que aquestes fotografies en donen bona mostra. I a més també és una aproximació, estan segons com més pròximes a la ciència, que no pas als motius artístics que algú podria pensar i com ja s'ha dit altres vegades entrarien de ple amb el que seria la nova objectivitat com a manera de veure la realitat que ens envolta i en aquest cas la natura. Ell fa tota una sèrie de fotografies força extenses de motius vegetals i animals. I les fa sobretot a partir dels anys 30. Abans de la guerra, doncs, crea tota aquesta obra. L'any 38 veiem que Sebastià Gasch, en la revista Meridià, la ressenya ja, en fa notícia. Estem en plena guerra civil, això segurament doncs, limita les possibilitats de donar a conèixer aquesta obra, però sí que més tard, l'any 1944, el mateix Sebastià Gasch organitza aquesta exposició, que serà l'única exposició monogràfica en vida de Godes de la seva obra. N'exposa 21 imatges. Sabem que hi ha moltes més imatges d'aquesta sèrie. Algunes doncs, estan avui dia còpies originals d'època al Museu Nacional d'Art de Catalunya, n'hi ha també a la Universitat de Navarra, n'hi ha diferents entitats, els negatius també es conserven una part, no tots, i és un treball que va tenir ressò a la societat i ho veiem perquè repetidament el trobem els següents anys referenciat. A l'any 55, Carles Sindreu en fa també una nota elogiosa i també ens va molt bé perquè són articles que inclouen normalment entrevistes per conèixer l'autor, per conèixer la manera de treballar i ens donen moltes dades. També Carles Sindreu en tornarà a parlar en el Diari de Barcelona a l'any 56 i encara en farà una nota a la revista San Jorge, editada per la Diputació de Barcelona l'any 1963. Duia aquí per llegir-vos, perquè veieu aquesta relació entre fotografia i ciència. El mateix Godes comenta: la microfotografía médicamente tiene una aplicación enorme. En menos aumentos y fuera ya del campo estricto de la ciencia, nos ofrece un panorama vastísimo de un interés artístico nada común. Mi especialización hasta ahora ha sido únicamente orientada hacia este último aspecto. En Alemania y Francia, la práctica de la microfotografía se halla muy extendida. Tiene allí también un carácter artístico parecido al que yo procuro imprimir a mis realizaciones. I era conscient que aquí aquesta obra era percebuda molt entre la barrera de fotografia científica i artística. Per això també m'ha semblat adient avui doncs, entretenir-me una mica i ensenyar-vos-la, perquè també ens mostra una manera de veure Emili Godes i d'aproximar-se a allò que ell fotografia. I ara sí, ara entrem de ple amb el que avui era l'objectiu de la xerrada, que és la seva vessant dins la fotografia científica, recordem, sempre per encàrrec. Ell entra en l'àmbit de la fotografia científica de la mà de García del Cid, un científic de primera línia de casa nostra. Es coneixen, com explica el propi García del Cid, el tren a Còrdoba, i d'un interès mutu doncs, s'inicia inicialment amb el que serien microfotografies amb microscopi. Aquest retrat de García del Cid, que és una de les imatges que més es coneixen del científic, és obra d'Emili Godes.
va estar reproduït durant diversos anys a la web de l'Institut de Ciències del Mar, que recordem és una entitat que va crear el propi García del Cid l'any 51, i també el veiem reproduït amb aquest perfil biogràfic que se'n fa en una revista de la Societat Catalana de Biologia. En cap dels dos llocs consta l'autoria d'Emili Godes, i això serà una tònica habitual que anirem veient avui, la invisibilitat del fotògraf. Bé, en aquest cas, com establim l'autoria? Per una part, per la família, per les dades que ens donen, i després, sobretot, quan podem recuperar, quan podem fer la coincidència amb els negatius. Hem dit que Emili Godes no tenia una consciència d'arxiu i, per tant, no va acumular tota la seva obra, però sí que és veritat que se'n conserva una part. Sempre doncs, hi ha una part de negatius, alguna part que t'estimes més especialment, d'altra doncs, que la tens per qüestions de feina a casa. Aquests negatius es conserven una part ja a l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya, l'Arxiu Històric Fotogràfic, i hi ha una altra part al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Són en total, consulto, no sigui que m'equivoqui, no arriben a 3.000 negatius. No arriben a 3.000 negatius, uns 1.700 estan al MNAC, uns 1.200 estan a l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya. D'aquests, la part que podria dir-se que entren dins l'àmbit científic són 330 o així, només. És molt poquet, però aquest poquet ens ha permès anar estirant fils i anar veient en quins àmbits es movia Emili Godes. I en molts casos és el que ens permet establir l'autoria de les fotografies. García del Cid, amb el número del Progreso Fotográfico que citàvem abans de l'any 28, en què es fa aquell article d'Emili Godes com a professional de la fotografia, ell fa també un article on explica com es coneixen, com li suggereix d'anar al laboratori de la universitat on García del Cid era professor auxiliar per iniciar-se en la pràctica de la fotografia, de la microfotografia, i publiquen unes primeres microfotografies d'Emili Godes. García del Cid, que en aquells anys encara no tenia plaça a la universitat, era també professor de l'Escola Superior d'Agricultura de Catalunya. I és dintre aquesta entitat on també trobarem una bona part, una força imatges d'Emili Godes en disciplines molt diverses, perquè l'Escola d'Agricultura, doncs, ja ho podeu veure, hi ha ramaderia, hi ha agricultura, hi ha botànica, s'ensenya química, s'ensenya topografia, fitopatologia, en fi, moltes qüestions diferents. L'escola publica aquesta revista amb la seva primera etapa en català de l'any 34 a l'any 37, en surten 12 números. A partir del segon número veiem ja que Emili Godes està a càrrec de la direcció fotogràfica i és una menció que sortirà doncs, fins a l'any 1937. Després, amb la nova etapa de la postguerra, doncs, no sabem si va seguir assumint aquesta responsabilitat, en tot cas no surt mencionada. Sabem que Emili Godes publica fotografies en aquesta revista, però altre cop, per circumstàncies alienes, el que seria la pròpia revista, perquè en cap cas surt mencionada la seva autoria. Tenim aquesta altra publicació, també de l'Escola Superior d'Agricultura, un fulletó per explicar què fa l'escola, en quins diferents àmbits es mou. Una menció d'autoria, podríem dir-ne parcial. Ens diuen hi ha fotos de Godes i d'altres. També dona és un símptoma, un senyal de la importància que tenia Godes com a fotògraf per la pròpia escola, no? Era el principal. Després n'hi havia d'altres doncs, que també participaven en fotografies. El que hem comentat, reportatge, la pròpia entitat, les pròpies activitats, ells també milloraven raça de ramaderia i era important doncs, poder-ho publicar. Materials que en molts casos també s'utilitzaven per la docència, era una escola i anaven doncs, la gent que volia millorar o dedicar-se a l'agricultura o millorar els coneixements que hi tenia.
En alguns casos, doncs, també importància de fotografies per comunicar treballs d'investigació en entorns de comunitat científica, congressos, publicacions diverses. Aquest reportatge, que és la foto que hem posat a l'inici, el Ramon Bernades em va dir: posem aquesta que farà molta por als arxivers. Bueno, jo, per sort, no he vist cap llibre amb aquest mal estat. De Peixets de Plata n'hem vist tots, i també el que fan els documents, per sort, mai m'he trobat amb un escenari com aquest. Realment hauria ser fort l'impacte, i sabem que a moltes biblioteques hi ha hagut danys importants fets per diferents bitxets, i en García del Cid, que va fer-ne la investigació, publica un article a la revista Arxius de l'Escola Superior d'Agricultura. És un treball que ja havia dut en un congrés d'entomologia a Madrid un any abans, tot i que no va sortir publicat fins l'any 1940, i encara en tornarà a parlar en un altre congrés, també publicat en la pròpia Escola d'Agricultura, uns anys més tard, l'any 41, ja amb l'edició en castellà de la revista. També en l'arxiu particular de García del Cid, que es conserva al CRAI de la Facultat de Biologia, trobem còpies fotogràfiques sobre paper en format 13-18. Aquí n'hem posat una, però evidentment el treball té 10 o 12 fotografies. En cap cas, ni en el propi arxiu de García del Cid, ni en cap d'aquestes publicacions, surt mencionada l'autoria de Godés. Una altra de les entitats a la que va estar vinculat García del Cid, i per tant també Godés, va ser l'Institut d'Investigacions Pesqueres. Bé, de fet, García del Cid en va ser el director i fundador a l'any 1951, i ja abans era l'Institut de Biologia Aplicada, depenia també de la Universitat i del CSIC, i ell estava vinculat. Veiem aquí un reportatge de les obres de l'edifici. Els primers anys, doncs, no van tenir seu pròpia, i l'any 51, doncs, ja aconsegueixen prou recursos per fer un edifici al Passeig Marítim de la Barceloneta, i en Emili Godés el documenta. Surt també publicada la fotografia, doncs, amb la impressió d'aquesta conferència que fa García del Cid a la Universitat de Barcelona. Pensem que aquesta entitat depenia del CSIC, però també d'un patronat, del patronat Juan de la Cierva. Les entitats, la ciència necessita recursos, i per tant, doncs, necessita també justificar allò que fa, com està gastant els diners de qui està aportant aquests recursos. I aquest, doncs, seria un exemple. Aquesta seria a l'edifici ja acabat, que durant molts anys, doncs, va ser conegut com Aquàrium, que era la part que segur que la ciutadania de Barcelona coneixia més. És una fotografia que n'hi ha una còpia a l'arxiu històric del que avui dia és Institut de Ciències del Mar. De fet, aquest edifici va estar fins a finals dels 90 o així a la Barceloneta, avui dia ja no existeix, i en van fer una nova seu just al costat de l'Hospital del Mar. Bé, no sé si dir-ne que és una còpia que hi ha a l'arxiu històric de l'entitat, perquè malauradament l'Institut de Ciències del Mar té un conjunt documental històric molt, molt, molt migrat. El que seria l'arxiu històric va patir una primera pèrdua important per inundacions quan estava en aquest primer edifici, i després la part que en quedava, doncs, en el moment de la mudança o en moments propers a la mudança a la nova seu, doncs, diferents circumstàncies atzaroses han fet que es perdi ben bé la documentació històrica d'una entitat puntera. És també una tònica a casa nostra, i que hem vist aquests dies, i bueno, que ens hauria de fer reflexionar, no?, com a vegades perdem aquesta memòria col·lectiva, i com la ciència, doncs, a vegades mira molt endavant i no és capaç de recollir i de conservar el coneixement i la pròpia història. Què es feia a l'Institut d'Investigacions Pesqueres? Estem en postguerra, en un país en què hi ha una autarquia econòmica important. Un dels problemes més urgents era alimentar la població. L'Institut d'Investigacions Pesqueres, una de les funcions clares que tenia, doncs, era veure com es podia potenciar i millorar tot el tema de la pesca per obtenir més recursos alimentaris.
a part d'una tasca d'investigació que es pogués anar fent, també de coneixement de les diferents espècies marines del nostre entorn i tot això també, com fa la ciència, més enllà de les nostres fronteres, col·laborant en projectes internacionals. Un exemple de per què es fan fotografies, doncs en aquest cas el doctor Margalef fa un aparell, el millora, és una creació pròpia i com tot el que és ciència ho ha de comunicar dins la comunitat, perquè si no, no té sentit, no fa servei. El coneixement s'ha de comunicar i per comunicar es necessiten fotografies. En aquest cas doncs, tenim un negatiu emmascarat per segurament poder aconseguir una impressió sobre paper més neta, més nítida i més llegible. Fora d'aquestes dues entitats amb què Emili Godes col·labora molt àmpliament al llarg de molts anys i d'una manera molt exhaustiva en diferents departaments, ell puntualment practica la fotografia científica dins diferents disciplines, a partir de persones de la universitat o de científics que també, per coneixença, per xarxa, necessiten dels seus serveis. En zoologia, veiem entre el límit amb la microfotografia, en aquest cas una còpia que hi ha en el MENAC, que també en el seu dia doncs, va ser publicada. També en còpies a l'arxiu de García del Cid, sense signar. Un altre, hem dit que Emili Godes no només va practicar la fotografia, sinó també la filmografia. Estem en una època en què realment van molt de la mà, sempre han anat de la mà. Hi ha aquesta pel·lícula, La rata al servicio de la humanidad, no sabem si es conserva o no. No n'hem trobat cap menció en cap diari, en cap revista especialitzada. I com sabem que existeix? Doncs per aquesta medalla que conserva la família, que dona fe de que no només es va fer aquesta pel·lícula en col·laboració amb el doctor García del Cid, sinó que a més va mereixer un premi en un concurs de cinema amateur que feia el Centre Excursionista de Catalunya. A vegades doncs, aquestes informacions que us deia arriben per camins tan atzarosos i anecdòtics com aquest. Dintre la biologia, segurament jo crec que és un negatiu fet per l'Institut d'Investigacions Pesqueres. No ho podem saber. Podria haver sigut per altres departaments de la universitat, és possible. També un negatiu emmascarat, doncs preparat per fer-ne reproduccions sobre paper i obtenir una imatge nítida. Ratpenats. Anotacions a la caixa, científic. Ens donen una pista? A vegades sí, a vegades no. Quan trobem aquesta anotació de fotografia científica que Emili Godes posava en les capses on guardava aquests negatius? Sí que és veritat que hi ha negatius de l'Institut d'Investigacions Pesqueres, de l'Escola Superior d'Agricultura, que tenen aquesta anotació a la caixa, però no sempre. I a vegades doncs, també hi ha negatius que no són pas científics i estan dintre aquesta caixa. En botànica, sobretot la principal entitat per la que sabem que va treballar va ser pel Jardí Botànic de Mari Murtra a Blanes. Aquest jardí botànic va ser creat per Carl Faus als anys 20, depenia del CSIC i sabem que Emili Godes fa com a mínim dos reportatges. N'hi ha només els negatius, no hem trobat fotografies publicades enlloc, però, constatació amb la gent d'allí, veiem que hi va anar per primer cop als anys 40 i després segurament un cop mort Carl Faus, als anys 50 en fa un altre reportatge. Connexions. Bé, el doctor Margalef coneix Carl Faus, fa una estada allí als anys 40, també es coneixien amb Fontiquer, van ser ells que van presentar García del Cid a Carl Faus, no sabem Godes per quin camí hi va arribar, podria ser que hagués arribat per Naberhaus, que era gran col·laborador de Carl Faus i que tenia botiga també de llavors i de botànica a Barcelona. Quina importància o quin sentit tenia fer fotografies? Doncs en aquest cas, aquesta espècie, la calanxoa faustí, que a més du el nom en honor de Carl Faus, el que fa al jardí botànic, es tracta d'una espècie
que Fontiquer havia dut llavors d'un altre ecosistema, no és una planta pròpia del nostre hàbitat, i dintre dels jardins botànics, la xarxa que hi ha a nivell internacional, doncs per preservar les diferents espècies, hi ha una metodologia que es tracta de poder fer créixer les plantes en diferents llocs. I això, a més, en aquest cas era una llavor que no estava registrada i, per tant, se li va donar un nom nou per part de Fontiquer. També comunicació del coneixement científic dintre la comunitat específica. Sabem que també va treballar amb antropologia i que va fer, en aquest cas, pel doctor Santiago Alcobé, que l'any 55 fa tot un treball amb la mandíbula coneguda, el fòssil conegut com la mandíbula de Banyoles, un fòssil doncs, que ja es va descobrir a finals del XIX, per una família de Banyoles, pel farmacèutic Alsius, però que no estava del tot neta, i el doctor Santiago Alcobé, que era catedràtic d'antropologia física aquí a la Universitat de Barcelona, doncs la demana en préstec, l'acaba de netejar i també la monta, perquè sembla ser que primer no havia sigut ben muntada, la monta bé i per tant això ho comunica en congressos internacionals perquè és d'interès dintre el que és la història de l'evolució de l'espècie humana. Geologia. En aquest cas, el que us comentava, la col·laboració de tanta gent amb tot aquest projecte d'investigació. N'hauríem de ser una bona colla asseguts en aquest costat de taula. En Ramon Bernades, doncs un dia em diu, Laia, el Museu Geològic del Seminari de Barcelona, he trobat uns positius que duen seixell de Godes. Pues res, anem cap allí a veure aquestes fotos que són. Eren fotos de fòssils, també amb la col·laboració de científics d'allí, doncs vam saber que aquests fòssils en aquest cas ja estaven en un museu de Barcelona, però es volia fer aquesta publicació del mapa geològic, una publicació que es fa a nivell de tota Espanya, i per fer les fulles d'aquí a Barcelona i no sé si Gavà, doncs es necessitava reproduir aquests fòssils, una feina de poder fer transmissió del coneixement pel mitjà imprès. En el llibre no surt l'autoria, però en aquest cas es conservaven les còpies que el fotògraf va entregar amb seixell i sí que vam poder, podem saber que les imatges reproduïdes al llibre són obra de Godes. En l'àmbit de la farmacèutica, en l'àmbit de la farmacèutica, Emili Godes va treballar en publicitat de medicaments per diferents laboratoris, pels laboratoris Andròmaco, Grífols, del doctor Montseny, em penso, un laboratori més petit, i per laboratoris Esteve, sobretot. Aquesta fotografia, bé, i dues coses a comentar. La consciència d'autoria i d'artista del propi Emili Godes. No crec que ho pugueu veure, però aquí hi ha la signatura manuscrita de Godes. En alguns casos ell doncs, bueno, sempre va tenir una clara consciència d'autor i en molts casos doncs, la va manifestar. L'altra anècdota és que aquesta nena tan graciosa la tenim asseguda avui entre nosaltres perquè és la filla menor d'Emili Godes, la Maria Rosa, que és una magnífica actriu. No només va posar per diferents publicitats, sinó que a més va ser protagonista de pel·lícules que va fer Emili Godes també com a obra de creació. No sé si vas arribar a provar el medicament. Sí. Perquè no menjava res. I era així de dolent per fer aquesta cara? Me la feia fer. Em consti que el braç aquest és del meu... És veritat, sí. Sí, les dues filles estaven amb aquesta publicitat, tot i que el protagonisme se'l va endur la Maria Rosa. Volia fer un petit incís, un petit, tornant. Que vaig ser la Teresa Llimpera més precoç, eh? Sí. De fer nupcis. Queda dit. També va treballar per Laboratoris Esteve. Hi ha un reportatge fantàstic de Laboratoris Esteve que veiem les instal·lacions. Laboratoris Esteve estrena instal·lacions passada la Guerra Civil aquí a Barcelona, l'any 1942
estrena, funda la nova seu que està a l'Avinguda Mare de Déu de Montserrat. Encara segueixen allí, tenen tota l'illa de cases. I aquest reportatge està fet allí segurament als anys 40. Veiem les instal·lacions, veiem els processos d'investigació que ells duen a terme, imatges, en aquest cas, per reenquadrar, també preparades per després. Jo crec que segurament alguna memòria interna, també són laboratoris, tenen accionistes, s'ha de mostrar el que un fa. Veiem també els investigadors, instal·lacions, en aquell cas punteres, tenim una sala estèril on es fabricaven i s'envasaven els medicaments i la publicitat del producte acabat. Són laboratoris que es dediquen a vendre medicaments preparats. Tenim els negatius, no n'hem vist cap publicació, són d'una qualitat estètica fantàstica, és un treball molt bonic, no només molt ben resolt tècnicament, sinó molt visual, molt impactant visualment. No sabem si es va arribar a publicar, també és una mostra de la mala salut que té la història de la ciència a casa nostra. A Laboratoris Esteve no els consten aquestes fotografies, no les coneixen, no tenen arxiu històric fotogràfic, tenen molt poca documentació, és una pèrdua lamentable. I entrem en un altre àmbit de la fotografia científica que Emili Godes va practicar. Fins ara hem vist com està vinculat a científics, sobretot en investigació i en institucions, però ell també va treballar per metges, per diferents metges. Per què vol un metge que un fotògraf faci fotografies? Bé, no estem parlant de metges de capçalera, de consulta petita, sinó de primeres figures, de metges investigadors, científics, que innoven, que creen coneixement i que necessiten transmetre'l en docència, perquè molts donen classes a la universitat, en congressos i en publicacions. Va mantenir una relació professional molt llarga amb el doctor Puigvert. També, altre cop, una relació professional i una relació d'amistat. Des dels anys 30, no sabem si abans, però fins que mora, Emili Godes van tenir aquest tipus de relació. I per això m'ha fet gràcia posar com a mostra una fotografia que no és mèdica, sinó que és de la segona esposa del doctor Puigvert, Conxa Cabrera, que era infermera i que l'ajudava a quiròfan i segurament algun dia després de la feina, en un moment de distensió, li va fer aquest retrat. Pel doctor Puigvert va fer fotografia i filmografia, les dues coses. També pel doctor Montaner, cirurgia plàstica, va fer tant fotografia com filmacions. En aquest cas, l'ús d'aquest aparell, l'ús d'un dermatorn, per poder treballar amb inserts de pell en malalts. Va treballar pel doctor Miguel, anestesista, podríem dir que és el pare de l'anestèsia a Catalunya, perquè fins llavors l'anestèsia la practicava el propi metge, el traumatòleg, el ginecòleg, qui fos que tingués el malalt, que s'hagués d'anestesiar, l'anestesiava ell mateix. I el doctor Miguel va veure la necessitat que això fos una especialitat i bé, va excel·lir i va inclús millorar i crear aparells propis. Segurament, en aquest cas, alguna de les adaptacions o creacions que hi va fer necessitava la imatge per comunicar-ho. Va treballar pel doctor Oriol Anguera, que era cardiòleg. De fet, el doctor Oriol Anguera va emigrar per passar de la Guerra Civil, torna a principis dels 40, ell està depurat i una de les poques feines que pot fer és fer investigació a Laboratoris Esteve i és el moment en què Emili Godes li fa aquest retrat. Després torna a emigrar a Mèxic també. També sabem que va treballar pel doctor Gavarró, també cirurgia plàstic. En aquest cas, com ho sabem? Doncs mira, un altre atzar, Alfons Zarzoso, que és el director
del Museu d'Història de la Medicina, doncs un dia em va enviar un mail dient-me això, no? Laia, a l'Hospital de Sant Pau hi ha el fons del doctor Gavarró, està catalogat, i vaig recordar que jo havia vist el nom de Godes a algun lloc i era una filmació d'una operació del doctor Gavarró, amb els crèdits d'inici, doncs surt que el responsable de la filmació és Emili Godes. Clar, en aquest cas, doncs, doble èxit. Sabem que Emili Godes va treballar per ell i hi ha l'arxiu personal del doctor Gavarró guardat i organitzat. Clar, en molts casos, què ens trobem? Doncs que, per exemple, sabem que també va treballar per tots aquests metges, perquè ens ho ha dit la família, perquè a més, com que establia aquestes relacions llargues a nivell professional i d'amistat, doncs recordes les persones, no? Però no hem localitzat ni arxius personals d'aquests metges, ni cap altre rastre documental que ens pugui, doncs, conèixer l'obra que hi va fer Emili Godes. És una constant. Resumint una mica, hem vist les diferents disciplines i els diferents àmbits on va treballar. Per què es feien les fotografies? Doncs per explicar l'entitat, les pròpies entitats, els processos d'investigació, els procediments per dur a terme, millors pràctiques, invents, descobriments, comunicacions en congressos, publicacions especialitzades, revistes de diferents àmbits científics, publicitat i, finalment, doncs, les persones, no? Perquè al final, doncs, la ciència, com tot en aquesta vida, és el que fem les persones i sempre queda també aquesta memòria. Bé, jo arribo fins aquí i a partir d'ara, doncs, també penso que vosaltres, si teniu preguntes o voleu saber, jo he procurat ser una mica escueta perquè duc tants anys amb tot això que comences a parlar i no acabaries. Gràcies a tu, Maria Rosa. Bueno, felicitats. Un parell de consultes. Una és, ja has comentat que ell no era científic, sinó que era, ho fèiem des de l'altre punt de vista, no? Un fotògraf que col·labora amb científics. Tens coneixement de, diguem-ne, en l'àmbit fotogràfic si hi havia més gent que s'hi dediqués, o podem dir que és bàsicament el fotògraf per excel·lència d'aquesta època que es dedica a col·laborar amb científics a Catalunya? No, jo crec que bé, hi havia més que hi col·laboressin perquè les revistes estan plenes de fotografies que en algun cas no són d'ell, no? També és veritat que hi ha científics que es fan les seves pròpies fotos, però per exemple la foto de la llagosta que hem vist, l'Institut de les Ciències del Mar conserven la col·lecció Zarik Yeh, que és un científic que va estudiar bastament tot el tema de, bueno, segur que no es diuen llagostes, però perquè ens entenguem, crancs i llagostes. Aquest home feia ell fotografies. Jo penso que potser no totes les fotografies les feia ell. Tenien laboratori fotogràfic. Sí que els últims anys ja no, però per un costat els científics et diuen no, perquè bueno, les fotos ens les anàvem fent, però sí, a vegades hi havia algun fotògraf. El que passa és que queda molt invisibilitzat. Amb els metges igual, sempre hi ha alguns fotògrafs que treballen per diferents metges o hospitals. Molts no són, això segur, però que jo crec que n'hi havia més. I una altra consulta, bueno, potser és molt tècnica, però hi ha informació sobre tècnicament com operava? O sigui, ja has dit que es conserva part del fons instrumental, diguem-ne, no? Hi ha documentació de com treballava i també com es va formar, si va ser autodidacta en aquest sentit o tenia fonts externes?
Home, jo crec que, deixa'm pensar, 18, quasi 15 anys treballant a la Casa Riba i com a cap de laboratori a la Casa Cuyàs, és una formació, un rodatge excel·lent. Comença amb Jaume Rivera a la Casa Riba i després a Casa Cuyàs està de cap de laboratori. Jo penso que va aprendre abastament tota la tècnica fotogràfica que necessitava. Era molt bon tècnic, era molt bon tècnic. La família sempre diu, per exemple, que mai va treballar amb fotòmetre i, en canvi, va ser sempre reconegut pel domini de la llum, tant a l'hora de capturar imatges com de fer-les. I la foto d'aproximació també, creus que va adquirir coneixements en la seva etapa més jove? Jo crec que tenia coneixement sobrat per fer la foto d'aproximació. No... Hi ha cita també l'article en què García del Cid diu que li ensenya fotomicrografia, microfotografia, però de fet veiem que no és microfotografia. Hi ha un article, que passa és que malauradament no se'n conserva la font, algun dia el trobarem, segur, i s'explica molt clarament. Diu, estas bellas fotografías, referint-se a la sèrie de microfotografies, estas bellas fotografías han sido logradas con un objetivo normal, de foco corto, adaptado a un tamaño superior, y el enorme aumento es producido sencillamente por la gran cantidad de fuelle con que ha trabajado el fotógrafo. Es correspon bastant, bé, consulta, molts el coneixereu, en Pep Paré, qui millor que per parlar de tècnica fotogràfica i a nivell històric, i en Pep Paré doncs, em va comentar això, segurament amb un allargador, amb bona òptica. Creiem que és possible que amb les dues càmeres primeres que va tenir, la càmera de camp que hem vist i segurament l'altra càmera que no he posat aquí una reproducció, que era també una càmera de camp preparada per plaques 15-20, jo crec que és aquesta la que s'ajusta a les microfotografies, perquè a les microfotografies els negatius són de 15x20, mentre que la càmera de camp que hem vist, bueno, semblava que estava preparada per fer fotografies en format més petit, tot i que podia acceptar plaques més grans. I després hauria de fer l'adaptació d'allargament del fuelle. Per tant, té diferents formats de foto científica, diguem-ne. 15x20? Sí. Pas universal, també. Pas universal segur que va treballar perquè tenia la Leica, però no ens ha arribat res en pas universal d'ell. Tot el que ens ha arribat és en placa, 6x9, 6x6 o 7x7, 9x12, i després hi ha alguna cosa en placa de vidre. També hi ha alguna part en positiu, en 8,5x10, en positiu per transparència, una petita part en estereoscopia. Però bàsicament tot el que hem estat veient aquí és 6-9, 9-12. Tota la part que va fer més per treball de reproducció d'obra d'art d'artistes, allà sí que trobem molt 6x6 o 7x7. Gràcies. Hola, Laia. Et felicito pel treball i volia fer un parell de comentaris o un parell de preguntes. La nova objectivitat, o sigui, ara me'n vaig una mica del que és purament la fotografia científica, però la nova objectivitat va sortir a Alemanya entre el 18 i el 33, quan arriba, diguéssim, els moviments nazis, que s'acaba, i penso que quan, o sigui, en quina proporció, diguéssim, els historiadors o els historiadors d'art actual li posen el clixé en el Godès que també formava part d'aquesta corrent, o una miqueta és que li han posat el clixé perquè hi ha aquesta sèrie de fotografies que ell investiga, que ell treballa sobre aproximació de detalls, de coses, pèsols, castanyes, figues, petits insectes, perquè... Tu saps si ell hi ha alguna certa correspondència o algun tipus de relació amb els alemanys de l'època? Perquè jo crec que ell això ho agafa una mica tardà i no sé fins a qui, no conec altre, a més jo no conec altre fotògraf que l'ubiquin en aquest àmbit de la nova objectivitat, i em dona potser la sensació que el que l'ubica és més a l'historiador posterior que no pas
conscientment ell, no? Això una primera cosa, i després una altra cosa que no, tu, jo sé que tu ho coneixes el treball, no l'has posat, però jo el recalco també que hi ha un treball molt important que va fer per l'Ajuntament de Barcelona, que va ser unes magnífiques fotografies de l'Avinguda de la Llum i de l'exposició del 29, totes nocturnes, i són d'una bellesa i una qualitat superexcepcionals. Vull dir que també va fer treballs de, diguéssim, del que són vistes o reportatges, de, bueno, ja, tu els has vist els àlbums, i són magnífics, no? Bueno, aquestes dues coses, bàsicament. Et començo contestant pel final. Emili Godés va ser un treballador inesgotable. Coneixem altres fotògrafs de la nostra època que sembla que tinguin dies de 48 hores. Jo crec que els d'Emili Godés en tenien 60. Va treballar, com tu molt bé dius, en reportatge, en molts reportatges, i les fotos que va fer nocturnes per l'exposició universal són magnífiques. També en va fer de molt bones per Catalana de Gas. En aquest cas també va ser un fotoconnectat, Norbert Bilbeny, que m'ho va dir, al Museu de Catalana de Gas a Sabadell tenen fotos de Godés, són magnífiques, fetes a més per captar doncs, tot el que era l'enllumenat nocturn que s'estrenava aquells anys també anteriors a la Guerra Civil, i bueno, boníssimes, sense cap altra il·luminació. És que n'hauríem d'estar dos dies parlant, no les he citat. La primera pregunta, jo m'ha semblat veure a Juan Naranjo, no sé si m'he fixat malament quan hi ha arribat. Sí, però et diu que marxava. Ha hagut de marxar. I en Pep Rigol, no em facis contestar a mi sobre el treball de les microfotografies i la nova objectivitat, perquè són veus molt més autoritzades que jo per comentar-ho. El tens just darrere en diagonal. Gràcies, Pep. Felicitats, Laia. Estic d'acord amb el que diu el Ricard. Però heu d'entendre que no hi havia un carnet de fotògraf de la nova objectivitat. El Fontcoberta escriu sobre Godés i l'adscriu en aquesta tendència, i en Naranjo també, i jo també ho vaig fer a l'exposició de Santa Mònica, per lògica. És a dir, és una atmosfera la que es respira a Europa en aquell moment d'admiració per les capacitats de la fotografia. La tècnica evoluciona molt, molt fortament i permet que la càmera copsi les meravelles de la ciència i de la naturalesa. Per tant, això passa a tota Europa. Evidentment que no hi havia una escola a Catalunya de la nova objectivitat, però sí hi havia un Català Pic, sí hi havia altres fotògrafs com Arisa, fotògrafs que havien descobert aquestes capacitats de la tècnica, de la fotografia, per copsar i per plasmar aquesta magnífica mirada del món. No? Aquesta és la meva opinió. És cert, la nova objectivitat a Catalunya va ser petita en el sentit o el tipus de fotografia. Ahir va sortir un article, avui em sembla que és, la Montserrat, no, la... sí... Bueno, Montserrat Baldomar, oi? Avui ja t'he contestat. Sí, l'any 34 es va fer un concurs fotogràfic a Catalunya, ja t'ho explicarà ella, si vols, però perquè ha fet un gran estudi, un gran article. Ja ho he llegit, fantàstic. Doncs bé, en aquestes, em sembla que són 6.000 fotografies que es van concursar en un concurs l'any 34 sobre Catalunya, no? I quan mires aquelles fotografies, algunes d'elles copsen aquesta atmosfera d'admiració per la tècnica, capaç de copsar doncs, detalls petits de la natura o les formes, inclús les màquines, l'admiració per la velocitat, pels automòbils, pels ferrocarrils, pels ponts, per les construccions. Tot això és l'atmosfera que es respirava als anys 30. No? Jo crec que ens menystenim i que no és que quan escrivim la història d'aquí mirem què han fet els fotògrafs. Jo crec que el problema és que fora han escrit la història abans i tenen el mateix que puguem tenir aquí. Emili Godés treballava per artistes de primera línia i els artistes es movien. Hem tret la foto aquesta de Babel,
la, no, Tossa, la Babel de les Arts, em penso que era, any 1934, Tossa està plena d'artistes internacionals de primera línia. Hi ha una circulació d'informació, s'editen revistes. Agrupació Fotogràfica de Catalunya està rebent revistes d'arreu, d'altres països. Quan Godes treballa a la Casa Riba i Casa Riba edita la revista Ràdium, s'estan traduint articles d'altres revistes europees. És a dir, la circulació informa, se'n té coneixement. N'hi ha coneixement, es fan concursos i molts concursos, fins i tot dins el circuit del salonisme més pictorialista, són a nivell internacional. Aquí venen fotos de fora i fotos d'aquí se'n van allà. Hi ha una foto d'Emili Godes, la Pajarita, que és senzillament, ho he dit en castellà perquè estava en un concurs que anava fora, és un, ara no em surt Pajarita en català, bueno, una pajarita de paper, sí. I ell em fa aquesta fotografia, un joc d'ombres amb aquesta simple imatge i ho du en aquest circuit del salonisme on impera encara un cert pictorialisme. És a dir, sempre hi ha noves corrents. Tot i així, no és només des del nostre present que s'adscriu a Godes en la nova objectivitat, perquè em penso que és aquest article de Meridià que fa Sebastià Gasch l'any 1938, no ho sé segur, però em penso que és aquest, que Sebastià Gasch ja parla, no diu, no sé si arriba a dir nova objectivitat, però sí que parla del que és la nova objectivitat. És que no es llegirà, és massa petit. Parla de que ell està fent unes imatges Godes que s'estan fent a Europa i que donen aquesta visió neta, sense cap artifici, del que es veu. Purament una transcripció de la realitat. D'acord. Sí, sí. De fet, va sortir en contra de l'expressionisme. Sí, el que passa és que veiem, és el que us dic, és que viu en un segle en què hi ha molts canvis i en què els combines i els practiques en paral·lel, no són coses successives, van apareixent. Emili Godes jo crec que va assimilant i practicant les diferents tècniques i estètiques pròpies de l'època i en cada moment, doncs, que aquesta li va agradar especialment, això sí, o sigui, jo que en alguna vegada potser també havia pensat, home, és molt agafat pels pèls això de que Emili Godes sigui representant de la nova objectivitat, a hores d'ara crec que no. Crec que no, perquè està clar que és un treball que ell es va estimar especialment, va conservar especialment, va promoure especialment i va tenir un ressò també a nivell social. No és gratuït que quan diguem Emili Godes ho associem a les fotomicrografies, perquè ell ja s'hi va associar, va fer aquesta elecció. Gràcies a tots dos. Una cosa li volia respondre amb en Ramon Bernades, que m'està preguntat. Recordo ara un altre fotògraf, o més bé, dos germans que feien foto i cinema, són els Baños, que aquests van treballar amb el Verdaguer. I aquests, de fet, aquests eren purament fotògrafs i cineastes i van treballar molt amb el Verdaguer. I no sé, ara no caic en cap altre. Són veïns, Emili Godes i de Baños, són veïns de barri, es coneixien, compartien alguns clients, jo no sé fins a quin punt tenien una relació més o menys estreta, però hi ha diferents, les fulles de Faita Ibèria, tots dos han treballat per ells, ara no recordo altres clients. I la germana, la filla gran d'Emili Godes, doncs en alguna entrevista havia comentat que els germans de Baños eren qui havien introduït a Emili Godes amb el cinema. No ho sé. No ho tenim del tot clar, però en tot cas es coneixien i tenien relació. I si és veritat, jo no hi havia pensat, gràcies Ricard, l'arxiu Verdaguer sí que existeix, des de l'any 17 o així tenen filmografia científica i Godes no hi va treballar. Però en canvi té tota la filmografia del doctor Puigverd, que tampoc us ha esmentat. És que no, sí, sí, l'he comentat com a primer metge, el problema és que encara no... Estamos en ello. És que des dels anys 30 i pico fins al final. Però ara només ens queda l'Esperança Martí, que és una persona molt gran, i aquest és l'únic fil conductor que podem tenir per trobar la filmografia que va fer l'avi en un portal. Però és complicat perquè l'Institut d'Investigacions Pesqueres que ha comentat la Laia
sí, també. Això és un fet garrafal i que repeteix contínu i constantment. Els arxius no estan blindats, aquesta és la paraula. Els arxius estan desconeguts, oblidats, sobretot en l'àmbit de la ciència. No hi ha una consciència històrica, ja en altres àmbits no estan en l'estat desitjable, però és curiós. I si anem a l'àmbit industrial o empresarial, molt pitjor encara, no se li dona cap mena de valor. Un arxiu històric a l'empresa, a la indústria, és el que té 15 anys, perquè fiscalment has de guardar els papers 5 o 10 anys, em penso, 15 és arxiu històric, 20 és una caixa que fa nosa. I si hi ha una mudança, ja està, s'ha acabat. Si no hi ha mudança, encara tens l'esperança de poder trobar alguna cosa. Amb la pel·lícula de la rata ens queda la doctora Castellví, que podria ser l'últim exponent d'aquest conjunt de científics que ens queda com a referent. Moltes gràcies a tots per venir aquí, pel vostre interès amb l'Emili Godes.